El Cinema Catalunya ha acollit aquest dilluns l'acte de lliurament de medalles i distincions corresponents a serveis policials d'especial rellevància durant el 2015. Després de la benvinguda als responsables polítics, membres dels diferents cossos de seguretat i ciutadans han pres possessió tres agents de la policia municipal, dos caporals i un sergent. Tot seguit s'ha fet la distinció honorífica als policies amb més de 30 anys de servei per donar pas a continuació a les felicitacions públiques als agents, tècnics sanitaris, entitats i persones que a títol individual han col·laborat en la resolució de serveis policials. En aquest àmbit s'han destacat diverses actuacions per evitar suïcidis, així com el rescat d'un nen ferit pel temporal de vent, intents de robatori, vandalisme i el rescat en cas d'incendi d'un habitatge i d'un autobús. Estem dient gràcies pels gestos per les actituds i per les lliçons que se'n deriven. Estem agraint el servei públic per una banda i el civisme per una altra. Són dues cares de la mateixa moneda unides per la voluntat de servir els altres amb uniforme o sense, amb obligació o sense. En el seu Parlament, Jordi Ballar també s'ha referit a la revisió del model policial a Terrassa i ha dit que ha de servir per innovar i millorar, però també per preservar la trajectòria de la policia municipal i garantir els bons resultats aconseguits fins ara. L'acte ha finalitzat amb una fotografia de família de totes les persones distingides.